anem a conèixer una miqueta què és això de la web 2.0 des del punt de vista conceptual i econòmic. Són bàsicament principis de nous temps i de xarxa social, això més o menys tots ho expliquen, tots d'alguna manera ho hauríem de saber, però el que sí que ens diuen aquests nous temps i aquestes noves opcions, en el 2004 no existien les empreses que en el 2010 crearan més llocs de treball. Això vol dir que estem vivint en aquests moments un dels canvis més importants en l'aspecte laboral en aquest planeta. La informació tècnica que hi ha al món, per exemple, es dobla cada 2 anys actualment. Tota la informació que hi ha a internet es dobla actualment en 2 anys. Però es preveu que en el 2010 es dobli cada 3 dies. Esteu al cas del que significa això? Esteu al cas de que cada 3 dies tota la informació que hi ha al món es doblarà? Sabeu que la gent que té 21 anys en aquests moments ja ha vist 20.000 hores de televisió? Que ha jugat 5.000 hores a les videoconsoles? Que ha parlat 5.000 hores per telèfon? Que ha enviat o ha rebut 250.000 missatges? Ho sabíeu, això? Però us heu parat a traduir que són 250.000 missatges? Vol dir que viuen connectats, els nois de 21 anys, els nadius digitals, viuen connectats a un món de silici, a un món electrònic, per múltiples canals, i que tota la seva informació pràcticament parteix d'aquest principi, de que es rep per múltiples canals, no com els que venim, que som immigrants digitals, els que hem agafat això en segona fornada, nosaltres encara parlem entre persones. Jo tinc companys amb els que, de fet ja començo a tenir alguns dels tics que tenen els nadius digitals, i és que jo tinc un senyor allà al meu barri que durant 8 anys m'ha estat posant cafè i mai m'ha saludat. M'ha posat cafè, adeu Marc. I ara el Facebook em fot abraçades, petons. O sigui, el Facebook és una xarxa social electrònica on jo tinc una relació d'amistat, però vamos, que jo donaria la vida per ell, i ell per mi. I al carrer ens tornem a veure i no ens saludem. És una cosa molt curiosa. Per exemple, canvis en els que ens trobem. El foc va trigar 200.000 anys en arribar a tothom, però la telefonia ha arribat a tothom en 20 anys. És a dir, la velocitat dels grans invents en aquests moments és absolutament desmesurada i som incapaços, segurament, de traduir què signifiquen aquests avanços. Més del 50% dels habitants de 21 anys... Tot és als Estats Units, perquè aquí ningú fa enquestes d'aquest tipus d'una forma raonable o com a mínim sèria. Llavors acabem al principi del món, el que seria Estats Units, que és el que ens suporta tot, el bo i el dolent, no? Però en aquest cas sabem que el 50% dels habitants de 21 anys han creat ja algun contingut a internet. És a dir, ja han introduït alguna cosa a internet, ja han fet un blog com a mínim, ja han participat en una xarxa social, ja han enviat algun vídeo. El 70% de la gent de 4 anys ja ha utilitzat un ordinador. Els que teniu fills petits ja sabeu que jo tinc un fill de 3 anys i l'altre dia em deia com s'ha de portar això del ratolí, el mouse, com deia ell, el mouse. O sigui, vull dir que ell ja té clar com funciona això, o com a mínim ho té integrat. Quanta gent de la que hi ha aquí sap què és això? 1, 2... Vosaltres no valeu, però... He dit... Bueno, aquesta pregunta sense gràfic la vaig fer en el Bidigital de Barcelona de fa uns mesos. Hi havia 3.000 persones, tots tecnòlegs, o sigui, gent experta en internet i en xarxes digitals. Vaig fer aquesta pregunta sense posar el logotip, que ja no em van deixar presentar-ho així. Sí, vull dir, cadascú. I vaig fer la pregunta, quants de vostès saben què és Twenty? Van aixecar el braç 5 de quasi 1.000 persones. Vaig dir, he dit Twenty, no Twitter, i van baixar el braç 2. Bueno, vull dir que tranquils, no passa res. Els que no sabeu què és això, us diré que és on els vostres fills, els que tingueu, hi són cada dia. O sigui, ja no van al bar, ni parlen amb els seus amics en el bar, ni quan diuen, escolta, que em vaig a estudiar. No, no estan estudiant, estan en un espai que es diu Twenty. És una xarxa social on més de 6 milions de joves d'entre 15 i 25 anys, fonamentalment, fan la seva vida. Compren,
els que poden, conversen, veuen vídeos, naveguen per internet. Una de les casualitats més interessants que descobreixes és que els nois que utilitzen Twenty, aquesta generació d'entre 15 i 25 anys, quan els hi dius navegues per internet, diuen, navegar, què és això? Jo vaig a Twenty, què m'expliques? O sigui, no saben què és buscar per Google. Nosaltres sí, però ells no busquen per Google, ja li arriben les coses que els interessen. La intel·ligència global de Twenty, que es genera a través dels teus moviments i la teva capacitat de relacionar-te amb gent dintre de la pròpia xarxa social aquesta, ja et genera les coses que a tu t'interessen, te les porta, no les busques tu, i ells no saben buscar. Fa un temps van fer una enquesta, també als Estats Units, sobre la gent que els deien, per a ti què és internet? Bueno, ho deien en anglès, però per tu què és internet? I la gent definia Google, no definia internet. Deia, és un lloc on tu poses on vols anar i et surten unes respostes i després escolleixes. Això no és internet, això era Google. És a dir, hem passat de que internet eren moltes pàgines a pensar que internet és Google i ara hem passat a que internet és una xarxa social. Per exemple, la xarxa social que per a empreses, els que veneu productes, per exemple, per joves, un tipus de producte determinat en turisme per joves, Twenty és genial. Té la resposta CPA, és a dir, és CPA, no? Com es diu? La resposta de clic final en venda més alta de la història. No s'anuncia res a ningú que navega per allà que no pugui estar interessat en el producte que finalment s'anuncia. Fins al punt que s'ha arribat a un rècord, que està auditat, de que Tommy Hilfiger ha aconseguit vendre una de cada 4 aparicions que fa a les pàgines de Twenty. Un 25% d'efectivitat sobre impressió en pantalla. És brutal. Clar, no apareix sempre, sinó que apareix quan sap que aquell pot ser una persona que finalment compri. Per exemple, l'error de les televisions, i ens parlant de televisions, és que durant la final de l'Espanya-Alemanya, de l'Eurocopa, cada cop que hi havia anuncis, l'audiència baixava a televisió i augmentava a Twenty. És a dir, els anuncis de Twenty, que eren molt més econòmics, eren molt més efectius, perquè la gent s'anava un moment a veure què deien els seus amics sobre el partit de futbol. I tant en tant li sortien els anuncis a Twenty, però no veien els de la tele, que costaven moltíssims milions. Han canviat els temps. Estem amb nadius analògics, nosaltres. És una generació madura, estem els baby boomers. Aquests encara jo no soc, encara no soc. Jo soc la generació X. Però tots aquests estem, sobretot a partir dels 43 anys, estem migrant cap a un espai net de xarxes socials on estan els veritables nadius digitals. La gent d'entre 11 fins a 30 anys. Aquests són els nadius digitals, són la gent que ja han nascut amb la tecnologia al seu costat i que l'entenen. I els altres hem de versionar-nos o versionar-vos. De manera que també es podria parlar de territoris, de zones, d'implementació de xarxes, etc. No? Però fonamentalment per edats sí que és una miqueta això. I la força que té això és que els que estan entre 12 i 30 anys són el catalitzador de tota la resta d'històries. I això és fonamental entendre-ho de cara a l'aspecte comercial, perquè ells, els que estan entre 12 i 30 anys ara, marcaran les tendències comercials, econòmiques, socials, culturals i polítiques en els propers anys. Són ells els que definiran aquesta història. Nosaltres ja només podem que entrar-hi dins de la seva pel·lícula. El 2007, 3 de cada 8 parelles que es varen casar als Estats Units s'havien conegut per internet. No parla dels divorcis, però sí que sabem que la gent ja fins i tot estableix unes relacions personals que arriben fins i tot a casar-se, no? Que dius, bueno, suposo que es coneixen abans, no? però és així. Parlant d'efectivitat i de casaments, jo ja no estic lliure, però em vaig divorciar fa uns mesos, un any, i jo anava a Facebook, soc un usuari de Facebook, la meva xarxa social en la que jo treballo. Llavors allà em va passar una cosa, algú d'aquí ho sap, em divorcio i entro en converses amb gent que pot estar en grups d'opinió, grups d'interès sobre com es porta això d'estar divorciat, com gestiones el tema de tenir un fill de 2 anys, etc. Al cap de 2, 3, 4 setmanes tenia anuncis de detectius. Anuncis, evidentment, de Match.com i tot el tema però de detectius. No? I dius, per què se m'anuncien detectius? Bueno, doncs raoneu tots, però eren efectius. En època de divorcis has de tenir molta informació del teu partener.